La Factoria Cultural de Terrassa ha acollit l'obra de ballet nadalenca El Trencanous, amb èxit d'assistència. Aquest és el vuitè any que se celebra l'espectacle i per segon any consecutiu ha estat posat en escena pels ballarins del programa d'Alt Rendiment en Dansa amb una coreografia a càrrec de Rodolfo Castellanos. El Trencanous, estrenat a Sant Petersburg l'any 1892, segueix sent una obra que desperta any rere any l'interès dels amants del ballet per la seva manera de reproduir mons fantasiosos i plens de felicitat. A més, es tracta d'una obra que va dirigida a un públic familiar on nens i adults poden fer volar la seva imaginació. L'obra, representada aquest cap de setmana a Terrassa, s'ha dividit en dos actes i s'ha creat sobre la base clàssica de Màrius Petipà, i segons els seus creadors, s'ha seguit el guió original, tot introduint petits canvis en els balls de cada país.